Ara de seguida ens posem a cuinar i ser allí pebre canvis, però abans els pregunte. Si veuen un bancal ple d'herbes i flors entre els arbres, què pensarien? Podrien dir que està abandonat, però ni de bon tros, L'agroecologia cada dia guanya adeptes i això suposa no utilitzar pesticides ni productes químics i els controls de plagues es fan amb depredadors naturals i tècniques autoritzades per Europa. Avui el nostre company, l'enginyer forestal Ferran Dalmau, ens explica quins avantatges té l'agricultura ecològica des de la cooperativa d'Alzira. Alfons, què diferencia l'agricultura ecològica de l'agricultura convencional? Bueno, una de les principals diferències, com se pot veure, és que n'hi ha molta herba, veritat? N'hi ha moltes flors. I a banda també n'hi ha molts bitxets. Entonces la biodiversitat és així un valor afegit. Dins de tirar certs productes que són tòxics, la vida ressorgeix. I això és una meravella. En lloc d'utilitzar productes químics, fitosanitaris, el que feu és buscar quin és l'enemic natural de cada plaga o de cada bitxo que afecta la producció i busqueu la manera de contrarrestar-lo de forma biològica o natural. De forma natural, sí. Tens un reglament que seguir, que és un reglament europeu que s'aplica en tots els puestos que volen tindre un certificat i a partir d'ahí uns productes naturals que pots utilitzar i unes tècniques també naturals, que poden ser físiques, mecàniques, de diferents tipus. Per exemple, per a controlar l'herba utilitzes segadores o utilitzes un motocultor. I per a controlar les plagues tens certs productes que són naturals o el control biològic, com dius tu. Com vos va la cooperativa? Com esteu funcionant? Portem 30 anys des que la fundàrem en el 96 i hem estat aguantant. Això és el més ressenyable, no? Que hem aguantat, que no és poc. Resistir. Que no és, efectivament, resistir hasta vencer, no? Lo important és ficar d'acord. Nosaltres el que sí que veiem és que no és el mateix anar a comprar-lo a un supermercat on tenen una presentació de luxe que arriba a la producció, no se sap molt bé d'on, que anar directament a comprar el producte o bé al peu de camp o a la cooperativa nostra que té una tenda allí a nivell del magatzem. Te veies que te lleves i un preu que pot ser més assequible. Sí. Clar, perquè al final també se tracta de dignificar el treball agrícola, correcte, que és molt digne, molt important, però està molt maltractat perquè aquesta gent per 50 cèntims correcte, resulta que estàs cuidant del paisatge, estàs cuidant això, que és una joia, és una meravella. Ara després tornem a Alzira. Si són llauradors ja sabran que treballar una agricultura ecològica és més car, menys productiu, però la diferència en el sabor, en la qualitat de la terra i també els beneficis per a la salut no tenen preu. En la cooperativa ecològica d'Alzira busquen altres rendibilitats vinculades per a aconseguir una agricultura sostenible i també, molt important, viable econòmicament. I quina és la clau? L'aposta per l'agroturisme. El nostre company, l'enginyer forestal Ferran Dalmau, ens en porta més detalls. Vale, Alfons, tu eres enginyer agrícola, ets un dels fundadors de la cooperativa. Si no m'equivoco, vosaltres també en concret, com a renda complementària, heu agafat l'hort i l'heu posat en ús de casa rural. Sí, en diferents possibilitats tens, així, des de plantejar-te fer diferents cultius, de policultius, de mesclar diferents produccions per si de cas una falla tindre altres, o treballar temes d'agroturisme, que així tenim xolles d'horts, una forma de valorar i de valoritzar també el producte i on vius. I tot això s'ha arrelat. Encara no l'hem explotat suficientment. Han fundat una associació de producció d'horts tradicionals que a més li donen el marxam ecològic, però que el fonamental i la base és que són horts tradicionals que tenen aquest tipus de característiques, horts que no són excessivament grans, que són històrics. Si jo soc un productor convencional que tinc el meu camp, que vaig heredar del meu iaio, de mon pare, i vull convertir-me en agricultor ecològic, quin és un poc el procés que tinc que fer? Bueno, el primer que tens que fer és saber que te va eixir molta herba i vas tindre molta diversitat i estar preparat per això, no és fàcil. Acostumar l'ull a... No és fàcil, tots els productors no estan preparats. Quan nosaltres començarem els plans de producció ecològica en la Conselleria de la Generalitat
i començaven a vindre gent, venien per simple fet d'evitar el producte tòxic per a ells, perquè així estem parlant de salut també, estem parlant de medi ambient, estem parlant de producció i de preus, però també de salut pròpia, no? Començant per el propi llaurador. Per tant, aquesta és una manera d'aproximar-te a això. I a banda, evidentment, si tens un plus, perquè al final tu pots aconseguir que te paguen un poc al mercat, doncs evidentment podràs defendre millor. El primer que té que fer és anar al Comitè d'Agricultura Ecològica, que està en Carlet. Este és l'organisme certificador que està a nivell oficial donant els certificats, va al camp, controla el que fas i també als magatges per a veure que també se complixen les normes de producció i d'indústria, no? I a partir d'ahí pues, tens que buscar-te un poc o clients directes o indústries que estiguen també certificades per a poder revaloritzar el producte. No vas a vendre-ho després a un convencional, no? O sigui, hi ha un circuit específic per a agricultura ecològica. Correcte. És un circuit, a més, que valoritza més els consumidors que compren això, sobretot europeus, sabent que estan comprant un producte que sap a lo que se suposa que estàs menjant, no? I això és una cosa important, a banda de no portar tòxics. Pues ara tastarem les taronges. Molt bé, quan vulguis, ahí tens un muntó. L'agricultura ecològica produeix paisatge, produeix economia, produeix salut i produeix uns fruits lliures de tòxics, o almenys amb menor quantitat de tòxics dels que pugui tindre altre tipus de producció. Com sempre, i en aquest tipus de casos especialment, salut, trellat, més verd i sostenibilitat.